Aquest és un petit tutorial per veure com reiniciar un curs a la versió 4.1 del Moodle, per eliminar les tasques que ens han entregat els alumnes, les seves possibles aportacions al fòrums, qüestionaris que haguem realitzat, inclús la llista de participants en el curs, però alhora mantenir la seva estructura i els continguts que nosaltres hi hem posat, el que hem de fer és reiniciar el curs. Per poder realitzar aquesta acció, ens hem de trobar dintre del curs en qüestió i en el menú que trobem aquí a la part superior, escollir l'opció Més i dintre de les opcions que se'ns ofereixen, la de reutilització del curs. La següent pàgina podem realitzar diferents accions. Es troben dintre d'aquest desplegable que hi ha a la part superior esquerra. Si cliquem, les veurem i escollirem l'opció de reinici. En aquesta pàgina és on podem escollir tot allò que vulguem eliminar. Està organitzada per categories, general, rols, qualificacions, grups, etc. I del que es tracta doncs, és d'anar seleccionant allò que més ens convingui, no? Com per exemple, suprimir els esdeveniments, anotacions, comentaris. A rols és on podem eliminar l'alumnat inscrit al curs, a qualificacions, les notes que hem posat, a grups, doncs si hem creat diferents grups en el curs, a fòrums, els missatges que s'hi hagin enviat, les tasques entregades, qüestionaris, si hem realitzat qüestionaris també podem eliminar-los i un cop seleccionat tot allò que vulguem, hem de clicar a reiniciar el curs. Ens surt una altra pantalla, la darrera ja, on ens informa de tot allò que s'eliminarà i, si estem conformes, cliquem a l'opció Continuar. I això és tot.